Qui és per a tu un maltractador? És qui pega la seva dona. I també als seus fills. Per a mi és qui no respecta les dones i es fa mal. L'home que agredeix físicament i verbalment. Sí, i verbalment a les dones. Suposa que tindrà problemes mentals. Jo crec que moltes vegades és un borratxo. No ha de ser necessàriament borratxo. De vegades és algú que té baixa autoestima. Una bèstia humana. Jo no puc imaginar-me què se li pot passar pel cap a un maltractador per comportar-se així. Un maltratador és un home molt xicotet per dins. Covard i amb complexos d'inferioritat. I per fora és com una bèstia. Algú que no sap viure feliç amb allò que té. Un pertorbat mental, que beu massa alcohol. Un drogadicte, un gelós. Un assassí, una mala persona. Resumint, una bèstia humana creada a força de mancances i excessos. No dones l'esquena a la violència de gènere. Planta-li cara al maltractador. No és més home qui alça la veu a una dona. No té més poder qui controla una dona. No és més valent qui pega una dona. No és un humà qui mata una dona, és una bèstia qui tots junts hem de plantar-li cara. No sigues còmplice, no dones l'esquena a la violència masclista. Ningú t'ha de dir com has de vestir. Ningú t'ha de dir amb qui has de parlar. Ningú t'ha de dir què has de fer ni on has d'anar. Ningú. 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 Junts lluitem contra el maltractador. No et calles, demana ajuda. Ni un sol colp. Ni un sol crit. Ni cap indici de violència. El silenci mata, no et calles. Planta-li cara.